Richard, moltes gràcies. A vosaltres. Però no te'n vagis gaire lluny, perquè avui tenim un amic teu, un amic molt bon amic teu, i abans de cantar, avui tancarem amb un nou col·laborador que hem fitxat a aquest programa. I estem molt contents, francament, de tenir-lo entre nosaltres. Són els petits xous d'Anguilla. Un aplaudiment per Anguilla, que ens ha vingut a visitar i s'estrena avui. Toma. Soc l'espermen d'Anguilla. Són uns petits xous. Sí, senyores i senyors, sabien vostès quina era la paraula preferida del gran Salvador Dalí? Escarxofes! Escarxofes! Perquè sí, determinades paraules, dites amb l'entonació justa, no es poden aguantar. Escarxofes, vàter, extintors, gibralleta... I una de les millors és el putxeró... Normalització lingüística. Para sense vergonya, para llibertat. Cullerot... I per què serveix el gran cullerot? El cullerot serveix per arreplegar glaveres! Ai, que pixo! El cosí germà del cullerot és el senyor Arrenca-naps. Els arrenca-naps. I l'onomatopeia que produeix l'arrenca-naps, quan tiba tota la collonada en amunt, atenció perquè és una onomatopeia graciosíssima que fa... Assas! I si ho fem a poc a poquet seria... Arrenca-naps i el cullerot. Dos elements sorpreses. Sí, no. Sí, senyor. Deixa'ls aquí. Sí, senyor. Abans de cantar unes correndetes catalanistes, una de les quals serà dedicada a en Richard, els voldria tornar a demostrar, insistint en el tema de l'entonació, com va fer el senyor Quim Monzó davant de totes les petums. Sí, senyor, el senyor Quim Monzó no es va tallar i els hi va dir allò de... Una polla xica, pica mica, cada curt i pecrica. Va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cada curt i pecrics. Si la polla no hagués sigut xica, pica mica, cada curt i pecrica, els polls no haurien sigut xics, tics, mics, cada curt i pecrics. Estic escoltant, Això estarà... Ara què? Ai. Ara. Ai. Les correndetes. Ai. Uf, quina calor. Vosaltres m'heu de fer els coros, eh? Nosaltres fem els coros, nosaltres fem els Són coros. molt fàcils. S'ha de fer gira-li, tomba-li, val? Gira-li, tomba-li. Sí. Darrerament la comarca, Gira-li, tomba-li. els van visitar, Tomba-li. no els hi van tallar la cua, gira-li, Gira-li. el barret ho van cremar, tomba-li el barret. Tomba-li. La unitat d'Espanya en l'aire, Gira-li. en Rajoy va molt passat, Tomba-li. de franquisme se sent flaire. Gira-li. El rei Jan està cremat, tomba-li el barret. Ai, gira el barret i tomba-li, Tomba-li. Gira el barret i tomba-li. ja està fet. La segona, ara vindrà... L'Estatut d'Autonomia, Gira-li. ara torna a perillar. Para-li.
Tot Espanya hi somia. Gira-li. Diu que ens el volen cremar, tomba-li el barret. Els del tribunal són fatxes, gira-li, i que ens el volen tombar, tomba-li. Els fem ben amunt les atxes, gira-li, ens hem d'independitzar, tomba-li el barret. Ai, gira-li, tomba-li, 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 gira-li, tomba-li, tomba-li, barret. ja està fet. Bravo! Per en Richard, un moment, que em sembla que et volen fer alguna cosa. Sí? No passa res. Adelante! Vine. La correndeta dedicada al nostre bon amic Richard. Diu que avui a TVO, gira-li, els naps volen remenar. Tomba-li, no ha sigut cosa d'en Richard, gira-li, ni Jaime Marichalar, tomba-li el barret. Ha vingut en petits xous, gira-li, amb un llamp de cullerot, tomba-li, i el qui no vigili gaire, gira-li, li replegarà el ninot, tomba-li el barret. Ai, gira el barret i tomba-li, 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 gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Ja està fet. Bravo! Un aplaudiment per en Guilla. Veniu cap aquí. Maese, fantàstic. Josep Maria. No li he dit que tenia altres trucs. Aquest me'l va ensenyar en Xavi Solà, que és músic. Perquè vaig ser músic, no sé si ho he vist. T'asseguro que no és pas Senyores i senyors, no se'n vagi. Per acomiadar, vingui cap aquí, per acomiadar el que segurament serà l'últim programa de la temporada. Anem a donar la classe nostra de castellà per no castellano parlants. Llengua perseguida. Amb la nostra cançó, avui amb un gran Jorge Negrete que ens porta la cançó Jalisco, no te rajes! Atenció, podem escoltar la música? Avui ho hem portat en CD, no l'hem baixat. Goita en Jorge Negrete. Aquest era espia. Això sabia ser vinga mexicano. Oi, no, ara ho sentim. Canta ja Jalisco, no? Sí? Ai. Ara. Vinga. Ai! Un, dos, tres. Jalisco, no te rajes. Me sale del alma cantar con amor. hacer la más rara de todos salir. Amb aquesta mega cançó. Diem adeu. Fins la setmana vinent, si ens permeten. Adeu a tothom. Benvinguts. Oír cómo suenan esos guitarrones y echarme un tequila con los valentones. Ay, Jalisco, no te rajes.